Jo sóc Martí Sánchez Fibla, sóc investigador contractat aquí a la Pompeu Fabra al departament d'ESPECS. Sóc especialitzat en informàtica i intel·ligència artificial. És Sylvain Leloup, estoy també, bueno, soy un postdoc aquí en ESPECS y soy bueno, básicamente ingeniero y músico. Doncs la Multimodal Dance Orchestra, bé, el nom ve d'aquestes diferents parts, el Multimodal, perquè tenim diverses entrades que influeixen en la composició musical, des de diferents dades fisiològiques de lectura de l'estat del cos, com podria ser el batec del cor, la suor de la pell, i després també Brain, té la part de Brain, que també utilitzem mecanismes de lectura de dades del cervell, l'EEG, Brain Computer Interfaces, que es diuen, i orquestra perquè fem composició musical. El directe, que es va fer amb una conferència científica a Praga, que es deia Future and Emerging Technologies, estava, diguem-ne, disposat de la següent manera. Hi havia els quatre músics amb els Brain Computer Interfaces en una part de l'escenari, asseguts amb cadires perquè has d'estar calmat per donar atenció al sistema. Després hi havia un altre músic que és el que estava connectat al batec del cor i a la suor de la pell, que influïa amb els visuals. El director d'escena en el mig, dirigint només els músics que estaven connectats amb el Brain Computer Interface, i les dues pantalles presidint l'escenari. Hay una primera fase que es una fase de entrenamiento básicamente. Las personas estaban utilizando estas interfaces durante, no sé, algo como media hora o una hora, dependiendo de los casos. Y solo lo que tienen que hacer en el caso del P300 es pensar, concentrarse en una letra que está en la pantalla y nada más. Por ejemplo, había una partitura escrita por un compositor que se llama Jonatas Mansoli, con quien colaboramos. En un cierto momento del concierto, el jefe de orquesta dice, bueno, tenemos que ir a esta parte A, por ejemplo. Y entonces el músico, el brain musician, piensa en la letra A y esto hace que el evento A se produzca. Home, totes aquestes tecnologies que involucrin la lectura de l'estat mental poden ser molt útils, home, primer per gent discapacitada que ha quedat immobilitzada, però al mateix temps, a mesura que vagin millorant, poden ocupar tota una part del que és el control sense moviment, o sigui, en paral·lel de jocs o d'aplicacions virtuals o de navegació per mons virtuals o, bueno, infinitat d'aplicacions. I també va en conjunció d'un coneixement del cervell, amb la qual és una tecnologia que, diguem-ne, que no pararà d'investigar-se.